Aquesta és la carretera per arribar a Calabarques. Des d'aquí fins l'únic accés a la platja, hi ha 1,5 km de camí estret, sense asfaltar, on està prohibit estacionar-hi, tot i que molt s'incompleix la norma. I al final d'aquest camí trobam aquesta barrera que delimita una propietat privada i on s'hi ha col·locat aquesta cadena amb un pany, que la gent igualment travessa, per caminar encara un quart d'hora més fins a arribar a Calabarques. Una de les platges més verges de Manacor, però també de les més massificades. No hi ha espais d'aparcament habilitats, ni al camí d'accés a la platja ni a la carretera, i per això aquesta imatge és habitual. Fa uns mesos el govern anuncià que aquest estiu posaria en funcionament un bus llançadora per dur els banyistes fins a Calabarques, una idea que generarà dubtes entre els residents. Realment no m'apareix una solució natural per turistes i per la sortida de preservar l'entorn. El bus d'on partiria? De Porto Cristo o de Manacor? A on arribaria? A on deixaria la gent? Però no pot voltar, ni el camí. Avui han sabut que la solució Calabarques no està definida, però no serà el bus llançadora. Se tracta simplement d'habilitar noves parades de bus a zones on passa una línia existent. En el cas de Calabarques, pensant que aquesta seria l'opció millor, perquè primer és inviable establir un servei de llançadora que te dugui just a la platja, per una banda, i per l'altra han de tenir molt en compte que Calabarques és un espai petit, és un espai natural, i el que han d'intentar és que les actuacions que hi passem, encara que siguin en favor del transport públic, no suposin incrementar la pressió sobre aquest espai. En tot cas, una solució que arribaria previsiblement l'estiu del 2018.